Hola a tothom, em dic Javier García i us dono la benvinguda en aquest segon capítol del curs d'iniciació a internet. A la primera sessió vam xerrar de diferent tipus de connexions, diferent tipus de dispositius per establir aquesta connexió, també vam xerrar de routers, vam xerrar també d'un dispositiu que tenen switchos que servien per poder connectar més dispositius en el nostre router i vam fer també un comentari sobre diferents elements que ens permetien millorar la qualitat de la senyal. Ara que ja se suposa que ja tenim connexió a internet, anem a xerrar d'altres elements. En concret, en primer lloc, xerrarem de diferents possibilitats que nosaltres tindrem avui en dia amb internet i després ja començarem a xerrar de qualcuna d'aquestes opcions. Com ja es podem imaginar, a través d'internet podem fer moltes de coses. Cada dia ho fem servir per més coses de la nostra vida habitual. Per cercar informació, poden també accedir a notícies, poden tenir també accés a cultura, és a dir, es pot estudiar també per internet, també tenim accés a fer compres, el que es diu comerç electrònic, també tenim possibilitat de fer servir el correu electrònic, fer videoconferències, veure pel·lícules, descarregar llibres, etc, etc. Tenim una gran quantitat de possibilitats que podem dur a terme mitjançant internet. Com podem accedir a la majoria d'aquestes possibilitats? Fent servir una eina que es diu navegador. Un navegador serà un programa que ens permetrà visitar diferents pàgines web. Respecte al tema dels navegadors, dir-vos que és recomanable tenir-ne més d'un. Jo el que faig servir habitualment és el que es diu Google Chrome. Ja que Google és una de les eines principals de cerca, i està plenament integrada amb aquest navegador, ja que és de la mateixa empresa, jo és el que faig servir més sovint. De totes formes, com vos deia, és molt important que tingueu més d'un navegador, encara que no els faceu servir. Per què serà important això? Serà important pel següent. És possible que nosaltres tinguem instal·lat només un navegador, per exemple, el que proporciona el sistema, el Microsoft Edge. Ara en xerrarem d'ell, un momentet, farem d'aquí una estona, farem un petit comentari sobre ell, i suposem que no en tenim d'altre, més que aquest. Feim servir aquest perquè és el que venia en el sistema, i si no en fa falta un altre, perquè tenim de més. Bé, podria passar que tinguessin qualque problema amb aquest navegador. Per què? Pues, per exemple, perquè s'hagués danyat qualque arxiu dels que fan que funcioni i ja no va bé. Què passaria amb això? Que probablement la solució en aquest problema la trobaríem a internet. Però què passa? Que si hem d'accedir a internet a través d'un navegador i resulta que aquest navegador ja se mos ha espanyat, no tindrem accés a internet. La qual cosa implicaria una solució ja un poc més complexa. No vol dir que no es pogués solventar, però ja seria més complicat. Per evitar aquest problema, una cosa que podríem fer
seria tenir més d'un navegador. Si jo, per exemple, faig servir un, perquè m'agrada, no? I aquest se m'espanya, si en tenc un altre, també podré entrar a internet amb aquest altre, cercar la solució per reparar aquest problema i un pic reparat ja podria tornar a fer servir, si m'agrada més l'altre, el primer navegador que jo faig servir. Però ja en tenim un altre. Això seria un dels casos en els quals ens seria útil tenir-ne més d'un. Un altre motiu pel qual és important tenir més d'un navegador és perquè a vegades haurem d'accedir a determinats continguts. I pot passar que aquests continguts no siguin plenament compatibles amb el navegador que fem servir. Llavors, si accedim en els mateixos continguts des d'un altre navegador, podrem accedir de forma correcta. És una situació que ens podem trobar, i jo de fet ja me l'he trobat unes quantes vegades, i ho he solventat d'aquesta manera tan simple. Accedeixes amb un altre navegador i si amb un no te deixa, els altres sí. Quins són els navegadors principals que la gent sol fer servir? Bé, en primer lloc, vos mostraré el logo, lo que és icona que trobareu en el vostre sistema. Si teniu instal·lat Windows 10, probablement us apareixerà el següent logo. Aquí, imatges. Logo, Microsoft Edge. És aquesta icona. La trobareu, segurament, a la part inferior, allà on es troba el botó d'inici. Pitjant a damunt, accediríeu en aquest programa. Un altre navegador, aquest ja no entra dins el sistema, és el que vos he dit, que era el Google Chrome. És aquest altre. Aquesta aplicació no ve ja dins el propi sistema, ja és d'una altra empresa, en aquest cas és de Google, i aquest és el navegador que jo estic fent servir per mostrar-vos les coses en aquest curs. I un altre que també és bastant habitual és aquest, és que se diu Mozilla Firefox. Té aquesta altra icona, aquesta d'aquí, i també és una altra que la gent fa servir molt. A part d'aquests tres que hem comentat, n'hi ha una altra que es diu Opera, que té aquest altre símbol. Després vos diré des ja on podeu descarregar aquests diferents navegadors, si els necessiteu. Aquest no el fa servir tant, però bé, hi ha gent que li agrada, també ho té. I llavors, un altre navegador, que aquest està especialment dissenyat per gent que fa servir ordenadors Apple, és el Safari. Té una icona així, així com una brúixola. Veure, pot sortir així o així de sa. L'han anat canviant. Aquí me'l va mostrant l'evolució dels diferents logos. El 2003 era aquest, el 2007 aquest altre, el 13, el 14, i en el 2017 ara té aquest. D'acord? Sí, aquest altre, sí, com una brúixola. Bé, i que ja vos dic,
sol fer servir sobretot en dispositius Macintosh. Molt bé, idò, anem a veure. Primer, comentarem un poc com fer servir aquests navegadors i després vos diré des d'allà on els podeu aconseguir. Tornaré a la pàgina d'inici i veurem què ens trobam per aquí. En primer lloc, veurem que avui en dia la majoria de navegadors fan servir un sistema de pipelles o pestanyes, que a vegades, encara que no sigui la paraula correcta, molt sona més. Si és això d'aquí dalt, vem aquí dalt, tenim una pipella que es diu Google. Això, que figura aquí dalt, el que posa Google és el nom, en aquest cas, d'aquesta pàgina que jo estic visitant. Dins d'un mateix navegador, podem tenir obertes vàries d'aquestes pipelles. Per la qual cosa, tindríem aquest botonet d'aquí, que diu d'un signe més, i si pitjam, a veure què mos surt, nova pestanya. En aquest cas, me mostra també una pàgina com a de Google, però no és exactament l'anterior. Aquesta tenia unes altres coses aquí, i aquesta ja és la cosa que envia. Bé, com aniria això? Bé, vaig a tancar aquesta, que no em fa falta ara, la creueta, per anar tancant. Per accedir a les diferents pàgines, ens trobam amb una barra, aquesta d'aquí, això que diu google.es, que és la barra de navegació. A través d'aquesta barra, nosaltres podem escriure les diferents adreces de les pàgines web que volem visitar. Si jo faig un clic a damunt, veiem que el nom es posa en blau i puc escriure la direcció d'una pàgina web. Aquí tenim diferents possibilitats. Una d'elles consisteix en saber ja la pàgina que jo vull veure. Per exemple, si jo volgués veure les notícies del Diari de Mallorca, per exemple, si jo ja me sé el nom de la pàgina, jo puc començar a escriure el nom. Aquí puc escriure de dues formes. O bé, s'adreça directament de la pàgina, veient que no deixa espais. Com que ja l'ha fet servir, ja m'ha fet aquí diferent propostes, i si pitjam intro, veiem que ja mos du a la pàgina principal del Diari de Mallorca. Aquí veiem, mos van sortint les diferents notícies. D'acord. Si mos fixam, aquí dalt, ara quan jo he escrit una adreça d'una pàgina web, se'ns ha activat una fletxeta que apunta cap a l'esquerra. Això ens serveix per anar cap enrere, és a dir, si jo venia d'una altra pàgina, pillant en aquesta fletxa, me torna a dur a la pàgina on era abans. També tenim una altra fletxa ara que apunta cap a la dreta. Aquesta ara està activa perquè això em permetria tornar a anar cap endavant en aquella pàgina de la qual ja venia. Si torno a anar, tornaré a anar en el Diari de Mallorca. D'acord? I mos torna a dur en aquestes notícies. Pot passar que en qualque moment una pàgina no s'hagi carregat bé. Si ens ha passat això, podíem fer servir
aquest botonet d'aquí, o bé també sona bé pitjar la tecla F5, és equivalent. En el teclat veureu que teniu una tecla que posa F5, està dalt de tot, i serveix pel mateix. Això el que fa és carregar de nou la pàgina. Si li donem, la torna a carregar, i si hi havia qualque cosa que no havia anat bé, és possible que ja s'hagi solventat. Bé. Llavors, hi ha aquí també una icona d'una caseta que ens duria a el que seria la pàgina principal. És a dir, torna enrere i veus que pitjant la caseta, aquesta pàgina que tenim configurada com a pàgina principal, la podem especificar. És a dir, jo li puc dir quina pàgina vull que sigui la pàgina com a d'inici. Ja veurem com es fa tot això. Hem vist que aquí jo, per exemple, podria posar diariodemallorca.es perquè jo ja sabia quina era l'adreça d'aquesta pàgina. Ara bé, suposem que jo no la sé. Quan estàvem aquí, a la pàgina principal de Google, ens trobàvem amb una eina, que és aquesta casella. Quan entràvem a google.es, trobàvem aquesta casella, que era la casella de cerca que es feia servir abans. És a dir, fa temps ens trobàvem en lo següent. I és que aquí dalt havíem d'escriure adreces de pàgines web, mentre que aquí baix podíem escriure conceptes sobre els quals volíem obtenir informació i que ens mostrés pàgines que xerrassin d'aquest tema. Avui en dia això ja ha canviat, la majoria de navegadors funciona d'aquesta manera. I si jo faig un clic aquí damunt, puc escriure, per exemple, vull dir, vull veure el Diari de Mallorca, però no sé exactament quina és la pàgina. I doncs puc escriure Diari de Mallorca, així talment, i si dono un intro, ja me'l mostra tota una sèrie de resultats que coincideixen amb aquesta cerca que hem fet. És a dir, que veiem que des d'aquí podem també fer cerques. L'avantatge que tenim avui en dia, que ja puc fer aquestes cerques sense haver d'estar dins d'una pàgina corresponent a un cercador, sinó que ja directament des del propi navegador, des de la barra de direccions, ja podem escriure el que nosaltres vulguem i també ens donaria informació. Com ho podíem fer? Idò, per exemple, suposant que jo estic cercant una sabateria, i estic cercant una sabateria a Palma i no en sé el nom de cap. No és veritat, però suposant que no en sé cap. I aquí dalt de tot jo ja podia escriure zapateria en Palma de Mallorca i si li dono que intro ja me mostrarà tota una sèrie de resultats de sabateries. En primer lloc em mostrarà pàgines que paguen. Això és una publicitat que fan i per això aquestes empreses surten abans. Ara bé, després també trobarem unes altres pàgines que ja no tenen el millor perquè ho ha de pagar. Bé, aquí tot això són diferents pàgines. Aquí baix, en l'apartat que diu Google, veig que ens està indicant que jo estic ara a la pàgina 1 de resultats. Si jo dono aquí on diu Siguiente, o pitjar amb aquesta fletxeta, me'l mostrarà la pàgina 2. D'acord?
Clar, contra més en van, anem, i si fa siguiente, aniràs a pàgina 3, veiem, moltes vegades, els resultats que m'ho dona s'assemblaran manco a el que jo realment vull. No té per què ser sempre així, però contra més en fora hi anéssim, manco semblarien el resultat de les cerques a el que jo hagi escrit aquí dalt. Això de fer cerques sol ser important posar conceptes clars i concisos. Res de començar a escriure frases de mig metro, perquè contra més paraules fiquem, més embullarem en el cercador. Hem de procurar també no posar faltes d'ortografia, escriure bé, perquè així s'hi ha més bo de trobar, i així és com funcionaria. En aquestes pàgines, jo què sé, suposem aquesta mateixa, veiem que ens ha sortit un test de color blau. Aquest test blau rep el nom de hipervincle o hiperenllaç. I veiem que quan passam per damunt s'activa i a més surt com una mà. Quan surt aquesta mà, ens indica que si jo faig un clic anirem a un altre lloc. Si jo pitjo aquí, m'adonarà, se suposa, a la pàgina web d'aquesta sabateria. D'acord? Si tornem enrere, tornarem a estar a la pàgina de cerca. Des de Google també tenim una altra possibilitat, que és aquesta que es diu búsqueda por voz. Tant surtant aquí com si jo estic a la pàgina de cerques. No sé si ara funcionarà, perquè clar, jo estic capturant ara el so fent servir el micròfon de la webcam. Vaig a provar-ho. A vosaltres, en principi, haurà de funcionar. Jo no ho sé, ara faré la prova. No l'he fet abans, podria haver mirat si funcionava en la capturadora, però probablement si dona un problema, serà perquè, clar, estic fent servir el micròfon per una altra aplicació. Ara ho provarem. Potser anirà bé i tot. Què és que puc fer? Cerques de bou. Per exemple, si jo cercava una sabateria, puc pitjar aquí Zapatería en Palma de Mallorca. Ha funcionat. No estava jo segur de si anirà bé, perquè ja vos dic que el micròfon ho tenc connectat a l'altra aplicació. Què m'ho ha fet així? M'ho ha donat uns resultats, veiem, que també em donen resultat que doncs a més o manco els mateixos que m'ho ha donat abans. D'acord? És a dir, això el que fa és que ens facilitarà el poder fer cerques sense haver d'escriure. Molt pràctic avui en dia, sobretot en dispositius mòbils. Moltes vegades anem sota telèfon, navegant per internet, amb el telèfon mòbil, té un teclat molt petitet i no és gaire còmode haver d'escriure lletres amb aquell teclat tan petit. Si hem de fer segons quines cerques, moltes vegades ens pot anar bé fer-ho així. Més coses que podem fer en el nostre navegador. Bé, aquí dalt, tenim una franja que es diu la barra de marcadors. Aquesta barra de marcadors ens permetrà tenir una sèrie de pàgines que potser nosaltres feim servir molt sovint, i per no haver d'escriure cada vegada aquí dalt, les puc tenir aquí emmagatzemades. Com podem fer això? Jo us recomanaria que féssiu servir carpetes. És a dir, aquí podem guardar o bé directament pàgines web, com són aquestes, aquí per exemple si diu Google, o bé puc crear carpetes, com tenim aquí una que diu Modelos 3D, per exemple. Si jo vull crear una carpeta, per exemple, per guardar pàgines
de notícies, de diaris, per exemple. Podria, per exemple, per equidat, en aquesta barra, a qualsevol lloc, pinjar el botó dret del ratolí i aquí podria dir añadir carpeta. Aquesta carpeta, ara com que jo faig clic damunt d'una altra carpeta, se m'està situant aquí, però jo me puc situar on diu barra de marcadores. I aquí li podria posar, per exemple, premsa. I faria guardar. Aquesta carpeta de premsa se m'haurà de col·locar a un altre lloc que està, té moltes pàgines. Mira, a veure si puc passar més aviat perquè en tinc ben moltes. Se m'ha col·locat a baix de tot. La puc col·locar, per exemple, aquí dalt. Aquí. Així serà més bo de fer el que vos vull mostrar després. De moment, aquesta carpeta, que diu premsa, està buida. Aquí mos diu vacío. Vol dir que no tenim cap pàgina guardada a dins. Anem a veure ara com puc guardar pàgines, per exemple, aquí de dins. Suposem que jo dic, bé, hem vist el diari de Mallorca, ja me surt aquí la pàgina. Aquesta jo ja la tinc guardada. La tenc directament a la barra de marcadors. Com ho sé que la tenc guardada? Perquè té aquesta estrelleta aquí dalt. Ara bé, suposem que jo la vull llevar. Aquí, aquesta estrelleta que està de color blau m'indica que aquesta pàgina ja està afegida a la meva llista de pàgines favorites. Si li llet l'estrella, puc fer dues coses. Editar el marcador, que aquí em permetria modificar-ho, i també ho puc llevar, d'acord? On ho vull posar? Per exemple, jo dic, no, no ho vull directament a la barra de marcadors, que és on ho tenc ara, sinó que ho vull, per exemple, a la carpeta premsa. Si donc aquí, on diu Hecho, si ara mirant d'impremsa, veig que ja em surt un enllaç que endú en aquesta pàgina, en el diari de Mallorca. Em puc afegir d'altres. Per exemple, suposem que volem afegir l'última hora. Aquí em surt l'última hora. Veig que em surt l'enllaç. 3w.ultimhora.es i si faig clic damunt aquest enllaç ja endú a la pàgina principal. Excepte de les cookies. Veiem que aquesta no té l'estrelleta de color blau. Això vol dir que aquesta pàgina encara no l'ha engordada a la llista de marcadors. Llavors, si pitjam damunt l'estrelleta, li puc afegir un marcador. El nom em posa última hora, si li vull canviar, li podria canviar. I com que jo abans estava a la carpeta premsa, i ja em posa aquesta, com si fos la carpeta, ja on vol o no vull guardar, que això és escàs, i li dono en el botó aquest de fet. Ara, si mirant d'impremsa, ja en tenim dues pàgines que tenen aquesta informació. Podria afegir-ne més. Per exemple, jo què sé, El País. Si jo ho veig aquí, ja m'adu El País, la pàgina delpaís.com, i també podien donar a l'estrelleta i
añadir marcador. ¿Vale? En que me surto yo, ya me surto imprensa y hecho. Así anirían fent en diferentes diarios. Yo digo, voy a posar, por ejemplo, yo qué sé, La Vanguardia. Molt surt, Vanguardia, i el mateix. Pitjaríem a l'estrelleta, añadir marcador, i com que ja estic d'impremsa, ja no m'ha de tornar a posar i faríem hecho. Així podies anar creant tota una sèrie, una llista de pàgines que ens interessen. En aquest cas, si estic cercant un diari, em podria anar aquí a premsa i les tindrien classificades. Per un altre tipus de pàgines, a lo millor, jo què sé, receptes de cuina, faria una carpeta que diria receptes de cuina, i pàgines que fossin de receptes les podien anar ficant en aquest lloc. D'acord? I així és com aniria. Si en qualsevol moment vull llevar qualcuna d'aquestes pàgines, podem pitjar damunt el botó a la dreta i si donéssim a suprimir, ja l'hauríem llevat. Ja s'ha llevat l'enllaç. D'aquesta manera podem anar afegint i llevant aquestes pàgines. Una altra cosa que podem fer és, per exemple, si jo faig un clic a damunt el botó de la dreta, a damunt una d'aquestes carpetes, si vaig aquí on diu administrador de marcadores, se m'obrin una sèrie de carpetes. Llavors, per exemple, la carpeta premsa, podíem tenir... Bé, ara esperau que no ho he fet bé perquè volia fer una carpeta. El que podia fer, si jo estic d'impremsa, aquí de dins, puc fer añadir carpeta. Li puc dir, per exemple, local. I faig guardar. Això el que fa és que aquí d'impremsa ja m'ha fet una carpeta que es diu local. I puc fer una altra que es digui nacional. O inclús internacional, també. Llavors, si ara aquí pinjam el botó dret i anem a administrador de marcadors, veiem, per exemple, diguem, Diari de Mallorca. Diari de Mallorca seria premsa local d'aquí. Llavors ho puc arrossegar dins la carpeta que es diu local. L'última hora, també. Aquesta altra, que era aquesta, La Vanguardia primera. Aquest ho podien dur a nacional. Llavors, quan jo ara tanc això d'aquí, veiem que si mir d'impremsa, està dividit en dues carpetes, una que es diu local i té accés a diaris d'aquí i una altra que es diu nacional i tindria accés a diaris, per exemple, de la resta del país. I així és com funciona el tema dels marcadors. Anem a xerrar un poc més del tema de les cerques. Miré la pàgina principal de Google i veurem una cosa. No hem de confondre conceptes. I perquè moltes voltes la gent confon perquè tenen noms semblants. Són parescuts i la cosa a vegades em bulla una mica. Bé, Google és una empresa, d'acord? I aquesta empresa ha creat un navegador. Han dit que un navegador és un programa
que ens permet navegar per internet, per tant, visitar diferents pàgines web. Fent servir aquest navegador o un altre, no té per què ser el Google Chrome. El Google Chrome és el navegador que ha fet l'empresa Google. I a través d'aquest navegador, que és el Google Chrome, puc accedir, entre d'altres pàgines, que podem entrar a milions de pàgines, entre totes aquestes, també puc accedir a el que seria el portal de Google. No hem de confondre Google, que és l'empresa, amb el portal de Google, que seria una pàgina web des de la qual puc fer moltes de coses. Quan dèiem un portal, és generalment em dona accés a diferents possibilitats. No només puc visitar una pàgina i ja està, sinó que em dona accés a tota una sèrie de serveis. Ja els anirem comentant. Això és el portal de Google. Entre d'altres aplicacions, podríem accedir-hi des d'aquí dalt a tota una sèrie d'elles. Veig que per aquí surten tota una sèrie de coses. Ja ho anirem veient a poc a poc. Idò, això és el portal, aquesta pàgina que jo estic veient per aquí, és el portal de Google, que és una empresa, i estic accedint en aquest portal a través d'un navegador que és el Google Chrome. D'acord? Espero que vos hagi quedat clar i no que vos hagueu embullat una mica més. D'acord? Puc fer servir un altre navegador? Sí. Suposem que jo, Sets, que posaré més petitet, val? Això seria Microsoft Edge. Un altre navegador, que en aquest cas no és de Google, és de Microsoft, veiem que el sistema és més o menys comparescut. Si ens fixem, també tenim pipelles a dalt, també tenim el signe més per afegir noves pipelles, lo de les fletxetes, cap a l'esquerra i la dreta, la fletxa de recarregar, la caseta, la barra de navegació, que també podem fer cerques o escriure de la web, i veiem que més o manco no hi ha gaire diferència. És a dir, és un altre navegador, ens podrà agradar més o manco, i podem fer servir el que vulguem sempre i quan ens doni un mateix servei. Amb aquest navegador, que és Sage, Microsoft Edge, s'escriu Edge. Si jo escric aquí l'adreça de Google, per exemple, google.es, i donc a intro, aquí me surt una pàgina d'això, etc. I em diu si vull passar a Chrome, tot això, clar, detecta que estic accedint, no, gràcies, jo ja ho tinc, en el Google Chrome estarà. Però veiem que el contingut de la pàgina és el mateix. Si vull accedir, per exemple, en el Diari de Mallorca, jo estic aquí, diariodemallorca.es, i també mos du a la mateixa pàgina. D'acord? És a dir, que veiem que podem fer servir diferents navegadors per accedir a les mateixes pàgines web. D'acord? També veurem com funciona això de les pàgines web. El mateix passaria si fes servir el Mozilla Firefox. Ho obriré ara un momentet. Posem per aquí. Poder fer més petiteta la finestra, així, el mateix, pipelles a dalt, botones de les fletxes, esquerra i dreta, recarregar, la caseta,
la barra de cerques i el mateix. Si jo vaig a google.es, encara que ho faci des d'un navegador que no és propi de l'empresa, ens trobam que podem anar també en aquesta altra pàgina. El mateix, si jo escric aquí .es i .donar i ja mos mostra la pàgina que hem vist abans. Com que hem xerrat també d'un altre navegador que era Opera, l'obriré. Bé. Sabeu que hi ha actualitzacions. No l'he actualitzat jo. Ja fa molt de temps. Ho tenc instal·lat, però no ho faig servir habitualment. Llavors, sabeu que hi havia actualitzacions. No? Per aquí dalt, però veus que més o manco el sistema és semblant. Pot haver patit això. Aquí dalt, la mateixa fletxeta a l'esquerra i a la dreta, recarregar. Aquí tenim el que seria la pàgina d'inici, no té un icono de la caseta, però és per lo mateix. I no vull establir Opera com a navegador predeterminat i aquí dalt podríem posar, no? Google.es, val? I el mateix, no? Ja m'ho du a la pàgina, veiem que té una sèrie d'eines per aquí, un poquet diferents a el que seria l'altre navegador. Això ja és qüestió de gustos, no? Uns li agraden més uns i uns li agraden més els altres. Ara vos diré des d'on podem accedir a l'instal·lació dels diferents navegadors. En el cas de Microsoft Edge, aquest en principi, si teniu Windows 10, ja vos ve amb el sistema. De totes formes, aquí dalt, si nosaltres escrivim instal·lar Microsoft Edge, val? I li donam, mos du en aquesta pàgina, que és aquesta, www.microsoft.com, i aquí de dins mos duria a Edge. És aquesta d'aquí dalt, l'adreça. En aquest cas, aquí me diu iniciar, Microsoft Edge, però en cas necessari aniríem llegint aquí per la pàgina i aquí me dona, ja me diu iniciar, ja ho tinc instal·lat. Si no, mos sortiria l'opció d'instal·lar-ho. També mos permet instal·lar-ho ordinador Mac, que siguin d'Apple, i llavors a dispositius que duguin iOS, com són també el mòbil d'Apple, o qualque tauleta, com pugui ser l'iPad, i també a dispositius Android. És a dir, ens permetria fer servir diferents versions d'aquest navegador a diferents dispositius. Això seria per Microsoft Edge. Si jo volgués instal·lar Google Chrome, aquí dalt escriuria Google Chrome. I quan li donc a intro, automàticament me durà la pàgina web des d'allà on puc instal·lar Google Chrome. Li donaríem aquí. I des d'aquí podríem fer descarregar Chrome. S'instal·laria
i ja es diria. Aquí m'ho donarà més informació sobre aquest navegador. Això seria una altra possibilitat. Si el que vull instal·lar és el Mozilla Firefox, pillaria aquí dalt i aquí escriuria Mozilla. S'escriu Mozilla, que seria el que diu Nocilla i Morcilla alerta, que amb això la gent se confon una miqueta. Mozilla, se pronuncia Mozilla, però s'escriu Mozilla en teta. Firefox. Com això del nom, són molt donats a canviar noms. Veiem aquí que em diu descarga navegador Firefox, li donaríem en aquesta pàgina i automàticament molt dur en aquest botonet que ens permetria descarregar la darrera versió. Això ho puc tancar. I el mateix faríem, per exemple, en Sopera. Descargar Opera. Aquí, a veure si m'ho veu la pàgina, veig? És www.opera.com. Això seria l'accés en el navegador i el mateix. Davant d'aquí, a descarregar ara, ja tindríem aquest altre navegador. Si qualcú té un Mac, en principi el Safari ja ho tindrà, però si faig descarregar el Safari, en aquest cas també tenim una versió per Windows, podríem entrar aquí i mos duria a la pàgina de descàrrega. Suposo que estirà a baix el botonet. No ho veig. L'hauríem de mirar. No ho trobo ara, és per aquesta pàgina. Ràpid. No veig on està, espera. Hi havia un botó aquí que deia descarregar Safari per a Windows. A lo millor com que jo tinc un PC, hauríem d'anar d'una altra pàgina. Jo vos recoman que ho feu sempre des de la pàgina oficial. A dalt d'aquí n'hi ha moltes, Uptown, no sé què... Aquesta et serà a pèl. D'acord? Ja ho vam dir. Té unes extensions perquè feu servir des de Edge, de Windows, per exemple, i aquestes coses. Ara, aquest està més pensat per Mac. Si no teniu un Mac, no sé què tal vol dir. Jo no ho faig servir habitualment. D'acord? Molt bé. Vaig un altre cop a la pàgina principal. Més coses que hem de tenir en compte quan nosaltres fem servir el navegador. Bé. Una cosa que heu de tenir clara és que quan vosaltres aneu navegant per internet, tot va quedar engordat a qualsevol lloc, queda engordat. Tota la vostra activitat. Alerta. Perquè en primer lloc hi ha una cosa que es diu sistorial. Quan vosaltres aneu visitant pàgines, aquestes pàgines van quedar enregistrades a un lloc que és l'historial del navegador. Això es pot esborrar. Però hem d'anar alerta. Hem de pensar que moltes vegades, potser, faran servir un ordinador que no és el nostre. Anem a cap un amic o qualque cosa i necessitem mirar qualque cosa.
i li demanam permís per fer servir el seu ordinador. Aquesta persona potser tingui pàgines guardades en el seu historial. Una cosa que jo us recomanaria és, si heu de fer servir un ordinador que no és el vostre per visitar pàgines i no voleu que aquesta informació quedi allà de dins per diferents motius, és a dir, a vegades un diu, no vull que aquesta persona vegi el que jo està mirant, no? No fosseu desastres, llavors recoman que segons quin tipus de pany que puguin ser perilloses, no entreu. Ja que no entreu en el vostre ordinador, molt manco en l'ordinador d'una altra persona. Ja que vos ho han deixat, una cosa és que hagueu millor de mirar per necessitat el vostre correu electrònic o qualque cosa, no tingueu possibilitat més que de veure-ho allà. I una altra cosa és que des d'allà ens dediquem a fer desastres que no faríem des del nostre ordinador. Ara bé, també, a part d'això, per no deixar-ho tot, perquè li he de deixar jo allà guardades les pàgines que jo he vist i això, per solventar aquest problema, tindrem el que es diuen les pàgines d'incògnit, una finestra d'incògnit. Com podem fer això? Això ho podíem fer fent servir aquests tres puntets que tenim aquí dalt. I donant en aquests tres puntets, veiem que ens diu nova ventana d'incògnito. També ho podem fer pitjant control, majúscules i la tecla N. Quan dic majúscula m'estic referint a la fletxa. No sé què diu bloqueo de majúscules, no? Perquè hi ha una tecla que posa bloqueo de majúscules. Aquesta no és, és la que està just davall. Llavors, aquí faríem una nova ventana d'incògnito i ens sortirà una cosa així. Va. Quan ens surt això, ens està indicant que estic a una finestra d'incògnito. Alerta. Que amb això la gent es pensa que és més segur del que en realitat és. En primer lloc, mos surt una opció aquí que mos explica un poc de què va això de les finestres d'incògnit. Mos diu que ara poden navegar de forma privada sense que els altres usuaris d'aquest dispositiu vegin la meva activitat. De totes maneres, s'abordaran les descàrregues, és a dir, si jo descarrec qualque arxiu, aquest arxiu s'anirà a qualque puesto, doncs aquest arxiu que jo he descarregat quedarà dins l'ordinador, si no és que jo després l'elimini. Els marcadors, hem explicat això de les estrelletes, se suposa que si l'ordinador no és meu, jo no crearé marcadors, ni esborraré els que ja tingui aquesta persona. Però en cas que jo ho fes, aquests marcadors sí que quedarien enregistrats. I els elements de la llista de lectura. Llavors, m'ho diu, què és el que no guardarà el Chrome? No guardarà el meu historial de navegació. Va? És a dir, les pàgines que jo vagi visitant no quedaran guardades a la llista. Les cookies. Les cookies, diguem, són com una informació que es va recollint. Les cookies són com un programa que recull informació. Per exemple, suposem que jo he entrat a una pàgina, aquesta pàgina, a lo millor me l'ofereixen en diferents idiomes. Està en castellà, està en català, en anglès, en alemany i en xinès. Llavors, un exemple de cookie
podria ser, per exemple, una aplicació que quan jo entro en aquesta pàgina, a lo millor la pàgina me surt en espanyol. Jo dic, jo la vull veure en català, per exemple. Llavors, el que podria fer seria anar en el joc que tingués la pàgina per canviar d'idioma, sol ser un botonet, pitjaria en aquell botonet i ja veurien la pàgina en català. Si aquesta pàgina tenia una cookie que recoïa informació sobre les meves preferències d'idioma, el pròxim pic que jo entri en aquesta pàgina ja és possible que directament ja me surti en català. Per què? Perquè ell sap que jo ja he triat aquell idioma, per exemple. D'aquesta manera, ja aquesta informació, si jo ho he fet des d'una finestra d'incògnit, ja no s'abordaria, i el pròxim pic que des d'aquest ordinador s'accedís en aquesta pàgina, no tindria per què haver canviat d'idioma o altres coses que poguessin fer aquestes cookies. Tampoc no es guardarà la informació introduïda en els formularis. Moltes vegades, des d'una pàgina web, es deixen escriure a una sèrie de caselles. Llavors, el que escriem en aquestes caselles, si ho hem fet des d'una finestra d'incògnit, ja no quedarà emmagatzemat. Supos que haureu vist moltes vegades que potser anava a un ordinador i després, ai, com és que aquí surt la meva adreça de correu? Si jo no volia que sortís, és perquè l'heu escrit qualque vegada, no ho heu fet des d'una finestra d'incògnit i l'aplicació recorda, per facilitar vostra feina al pròxim pic i que ja no heu de tornar a escriure l'adreça, vos recordarà aquesta adreça que heu escrit. Alerta, perquè aquí mos diu que és possible que la nostra activitat sigui visible per a qualque gent. En primer lloc, pues, jocs web que visitem. Evidentment, si jo entro a una pàgina web, ja us explicaré com se troben allotjades aquestes pàgines web, ho estic fent des del meu ordinador i estic accedint a un ordinador d'una empresa externa. Llavors, és normal que en aquesta empresa puguin saber des de quina adreça s'ha accedit a la seva pàgina. També la meva empresa o centre educatiu. Alerta amb això, perquè moltes vegades la gent se pensa que per estar a l'empresa i entrar a una finestra d'aquestes d'incògnit, se troben amb aquell ànim usat el que han estat fent. No han estat mai tan errats. Moltes empreses, més de les que nosaltres no pensam, tenen aplicacions per controlar l'ús que la gent fa d'internet i de l'ordinador en general. La qual cosa pot ser que duguin un registre paral·lel del que nosaltres estem fent i si estem fent el que no toca, ens poden dur qualque sorpresa. I evidentment també em diu que el meu proveïdor de servei d'internet. El proveïdor de servei d'internet és a través del qual jo estic accedint a les diferents pàgines. Com que he de fer servir els seus servidors com a de pont intermig entre les pàgines web i el meu ordinador, evidentment, ells saben la informació que passa a través dels seus servidors. En la qual cosa, això que jo ho faci servir com incògnit no me serviria de res de cara a aquesta gent. Si vos heu fixat, el que faig des de la finestra d'incògnit surt aquí dalt tot oscur. Si jo tanc aquesta finestra, veig que aquí diu incògnito, si la tanc, ara ja torna a sortir claret, i ja no estic d'incògnit. És a dir, el que fes des d'aquí, des d'aquesta altra finestra, això sí que tot quedaria guardat i seria visible per a altres. Bé, i fins aquí la classe d'avui. Espero que us hagi agradat i que us hagi estat de profit. Molt bé, a la pròxima sessió amb més coses noves. Espero que us agradi. Salutacions per tothom.